Doncs això ha començat a una zona baixa de conreus, encara s'estan investigant les causes, i ha pujat ràpidament degut a les altes temperatures del dia. Ara està tirant més direcció cap a Solsona i ara mateix tenim uns 25 mitjans terrestres i 7 mitjans aèris treballant. Ens preocupa molt que el vent de la marinada ens canvi la direcció de l'incendi i no només això pugui augmentar les hectàrees, sinó que fiqui en perill els nostres mitjans. Bueno, al principi hem vist una columna petita, hem avisat ADFs i pagesos del poble i, evidentment, bombers. I bueno, han anat al màxim de ràpid que s'ha pogut cap a la zona. El que passa que, bueno, com que encara hi ha cereal per segar, per cosechar, doncs ha agafat allà i ha agafat una miqueta amb força i després ja ha tirat una mica més cap dalt i bueno, ha agafat fins a la carena. Amb la col·laboració amb ells i d'això ens han anat dient a on s'havien de situar i hem intentat anar-los col·locant. També tenim la sort que hi havia ADFs allà als puestos i, bueno, vulguis o no, es coneixen el territori i amb l'ajuda dels 4 pagesos que han anat amb el tractor han pogut anar 4 o 5 trossos així més clau i, bueno, sempre sota la seva supervisió de bombers, això sí.